El servei de seqüenciació capil·lar disposa d'un seqüenciador. La metodologia és l'electroforesi capil·lar i s'usa principalment per dues funcions. Una és la seqüenciació convencional, que és la de Sanger, i l'altra és per la determinació de diferents mides de fragments d'ADN que prèviament han d'estar marcats en un fluorocrom. Pel que fa a la seqüenciació, es poden seqüenciar mostres clonades en un plasmidi o fragments de PCR. També donem l'opció que l'usuari prepari les mostres abans de carregar en el seqüenciador. I pel que fa referència a l'anàlisi de fragments, podem visualitzar microsatèl·lits, SNPs, MLPAs, snapshots, entre altres. El servei disposa de 5 fluorocroms diferents, de manera que es pot editar els mòduls de cada fragment segons la necessitat de cada usuari.